Primer de tot, us heu sentit a gust al teatre? Us heu sentit ben rebuts? Ens hem sentit molt a gust i molt ben rebuts. Això és una meravella. Sí, ens hem sentit també ben rebuts que no sabíem si començar el concert, per no espatllar-ho. Havíeu vingut mai a Badalona? Sí, a repartir fulls secs. Xocolata bona, xocolata bona. I al Teatre del Círcul? No, al Teatre del Círcul no. Jo no. Jo tampoc. Què us ha semblat? La gent diu que és vell però té encant. No sé si compartiu l'opinió. Com nosaltres. Tinc aquesta densitat, aquesta acumulació energètica, aquesta força de la gravetat que ens ha portat fins aquí, continuï amb molts més artistes i sobretot el públic s'ho pugui passar molt bé, que és un gran lloc.